sí, se sent bé. Avui ens concentrem aquí per tres motius. El motiu més recent és el cas de la Manada. Ha sortit la sentència de la Manada, aquell grup de masclistes que als Sant Ferminis del 2016 van violar una noia. Sí, una violació en grup, però la justícia patriarcal que tenim accepta només les proves que donen la raó als masclistes i infravalora una violació en grup i li diu abús. Nosaltres també som Manada, de bruixes i de lloves, i som més, més fortes i més unides. I seguirem mostrant les urpes a la justícia patriarcal, fins que deixi d'encobrir els masclistes i comenci a defensar les veritables víctimes, les dones. El segon motiu és perquè avui és el dia de la visibilització lèsbica. És un dia per reivindicar la nostra visibilitat, la nostra sortida de l'armari, la nostra presència, la nostra lluita, la de les dones lesbianes. Recordem la nostra invisibilitat en tots els àmbits de la societat. Una invisibilitat provocada pel masclisme i per prejudicis que se sustenten en un sistema heteropatriarcal. La conseqüència es concreta en la discriminació. Una discriminació que, en el nostre cas, és múltiple, com a dones i com a lesbianes. No volem sentir-nos esgotades d'estar en una permanent sortida de l'armari, cada cop que coneixem algú o canviem d'entorn. No volem sentir com sembla que les nostres argumentacions perden significat de tant repetir-les. No volem haver de justificar-nos cada cop que se'ns pressuposa heterosexuals. No volem que la nostra vida sigui fer pedagogia als nostres metges i les nostres metgesses. Però ho seguim fent. De fet, segons les darreres dades de l'Observatori contra l'Homofòbia, el nombre de denúncies per part de dones lesbianes a Catalunya ha augmentat respecte a altres anys. Però sabem que el canvi també està en nosaltres, que si nosaltres ens visibilitzem, facilitem la visibilització d'aquelles que són més joves, donem força a aquelles que són discriminades, demanem més referents i a voltes oblidem que, per al nostre entorn, nosaltres ho som. A part de nosaltres, la peça clau és l'educació. L'educació és essencial. Cal educar des de la coeducació i incloure l'educació afectivo-sexual a les escoles. Per això és necessari que els i les responsables de l'educació, formal i informal, rebin formació específica sobre diversitats afectivo-sexual i de gènere. Visibilitzem-nos i lluitem juntes contra aquest sistema heteropatriarcal. El darrer motiu per al que estem aquí és per totes les dones assassinades que hi ha hagut aquest any, aquest 2018. Aquesta xarxa social segueix viva a la nostra societat i lluny de recular és perpètua i normalitza, fent que les vergonyoses llistes de dones assassinades per les seves parelles o exparelles segueixin sense parar any rere any. Avui estem aquí per totes les assassinades que hi ha hagut aquest 2018 des del gener fins avui portem. Jennifer Hernández Salas, Los Realejos, Santa Cruz de Tenerife, Islas Canarias. Celia Mazarambrot, Toledo, Castilla-La Mancha. María del Pilar Cabrerizo López, Gaudí, Granada, Andalucía. María Adela Fortes Molina, La Viñuela, Málaga, Andalucía. María Paz Fernández Borrego, Navia, Asturias. Dolores Vargas Silva, Toledo, Castilla-La Mancha. María del Carmen Albox, Almería, Andalucía. Patricia Zurita Pérez, 40 años, Blanes, Girona, Cataluña. Nombre y apellidos no conocidos, Murcia. María José Vitoria, Álava, País Vasco. Elena, 37 años, Torredembarra, Tarragona, Cataluña. África Elena, 58 años, Alicante, Comunidad Valenciana. Sacramento Martínez, Valladolid, Castilla y León. Manela Quesada Verga, Barcelona, Cataluña. Carmen Nola Martín Merante, 59 años, Arona, Tenerife, Canarias. Antonia Parra, Las Torres de Cotilla, regió de Múrcia. Felisa Álvarez Navarro, Sabadell, Barcelona, Cataluña. Pilar Ovejas, Olite, Navarra. Florentina, Vitoria, Álava, País Basc. Alderín, Granada, Andalucía. Marina Gálvez, Getafe. Laura Elisabet, Madrid. Crismairi Pineda Ferran, Madrid. Nom i cognoms desconeguts, Almeria. Nom i cognoms desconeguts, Tarragona. Nom i cognoms desconeguts, Roquetes de Mar,
Almeria. Lucía Carpintero, Bilbao. Existeixen molts tipus de violència, però hi ha una violència específica contra les dones, que s'ha emprat com a instrument per a mantenir la discriminació, la desigualtat, les relacions jeràrquiques i el poder dels homes sobre les dones, la violència masclista. Malgrat els avenços obtinguts en la igualtat de drets, aquests es continuen aplicant des d'una perspectiva patriarcal i quedant-se en mesures aïllades i estèrils. La nostra societat segueix normalitzant, invisibilitzant i fins i tot negant aquesta violència de gènere. Les xifres oficials només compten com a assassinats masclistes aquells en què l'agressor és la parella o exparella sentimental. No inclouen els feminicidis duts a terme per altres familiars com fills, cunyats, tiets, etc. Tampoc inclouen les transexuals, les prostitutes o les dones assassinades després d'haver estat agredides sexualment, si l'agressor no és la parella o l'exparella sentimental. Nosaltres sí que les hem començat a comptabilitzar, totes aquestes dones, ja que entenem que les seves morts tenen la mateixa arrel i pensem que només així es pot contemplar globalment i en tota la seva cruesa els resultats finals de la violència de gènere. Però els discursos masclistes de negació fan que aquesta xacra es torni més silenciosa i que les reivindicacions feministes es vegin com a prescindibles, superades o fins i tot contràries a la igualtat. Però lluny d'això, la realitat ens recorda que seguim encasellades en uns rols de gènere i seguim ignorades, menystingudes, insultades, maltractades, violades i en una última instància assassinades. Davant aquesta situació no podem romandre passives. Per això entenem que cal posicionar-nos, empoderar-nos, organitzar-nos i actuar. Cal que prenguem el control sobre les nostres vides. Des del col·lectiu feminista Lora Violeta condemnem enèrgicament cadascun dels assassinats provocats per la violència masclista, posant de manifest la necessitat d'adoptar mesures de prevenció educatives i socialitzadores que aturin aquesta violència, mostrant la nostra posició ferma sempre a favor de les víctimes i de les persones i dels col·lectius que les recolzin, ajudant a trencar el silenci. Exigim tolerància zero a les violències masclistes. Si ens toquen a una, ens toquen a totes! Farem una mani. Ara